I uns quants anys després estic provaci. I és que a partir d'avui ensenyem oficialment la metxa que donarà pas a aquest exercici faller. El 2024 comença ja i crec que tant Descarres com jo tenim moltes ganes. Culminant en la última parada que serà Falles. I és ahí on he d'acabar de disfrutar aquesta festa. Gran, ninot número 9, Creu Julià Rivera. Visca la falla. I que visca la falla, Creu Julià Rivera. Número 2, Falla, Creu Julià Rivera. Premi número 1, Falla, Creu Julià Rivera. Avui nosaltres baixem en aquesta parada. Ha sigut un trajecte que guardarem per sempre. Gràcies per ser els millors companys de viatge. Gràcies per tant, amics de la falla La Creu.